La boira omplia tots els racons del districte central. En aquest lloc perdut regnava el silenci, trencat només per l'ocasional rum-rum d'un ventilador que removia aquella xafogor en alguna casa i pel soroll d'unes passes sobre les llambordes grises. Les meves passes. Disposat a resoldre el cas de les eines desaparegudes, havia emprat tots els recursos al meu abast per trobar una sortida al misteri. Ni els llibres, ni les preguntes, ni l'estudi d'aquell maleït tornavís no m'havien acostat un sol pas al paper psíquic o al rellotge. Així doncs, havia decidit acudir a ella. Ella. No creia ni una paraula del que deien que era capaç de fer. O això defensaria davant qualsevol que m'ho preguntés. No sóc home donat a supersticions inútils. Madame Romana endevina del passat, el present i el futur. Però coneixia aquella dona. Coneixia la Xènia, com es deia en realitat. La coneixia molt bé i sabia del que era capaç. Vaig entrar. L'entrada al consultori semblava buit. La taula, enmig de les tenebres, amb una cadira que convidava a seure-hi. Llavors, un raig de lluna traïdora li va il·luminar els llavis, lents i vermells. Xènia. Romana. No havia canviat gens ni mica. A somriure d'aquella manera especial i va volcar 3 cartes sobre la taula, sense fer preguntes. Em vaig espantar aleshores. Eren cartes del tarot de William Blake. Tarot. Paper psíquic. Madame Romana va dir: sempre vas del revés, noi. Les cartes també han sortit invertides. El passat. La religió invertida, corrupció a les altes esferes. Et senties oprimit pel poder. Vas sospitar dels teus caps i vas qüestionar la seva autoritat. El present, l'àngel de la pintura invertit. Has perdut de vista els teus objectius. Has d'actuar. Estàs buscant les eines apropiades. L'empenta adequada et pot enviar en una direcció totalment inesperada, però no saps on t'estàs ficant. El futur, el 6 de poesia invertit. Hi ha ajudes que serà millor rebutjar. Hi ha enemics que serà millor no combatre. Et trobaràs entre 2 faccions i hauràs de confiar en la teva intuïció. Ves en compte. Pots arribar a posar-te pals a les teves pròpies rodes si no fas les paus amb tu mateix. Per alguna raó que no comprenia, tot allò que em va dir la Romana em va anar enfadant. Tenia molt de sentit el que deia, d'alguna manera, però notava una fúria, una ira creixent dins meu, una ira ferotge que havia estat amagada durant massa temps. I aquella ira es va fer amb el control. He d'anar dalt. Perquè al darrere dels meus somnis, ell que és jo, riu. No hi ha res més terrible per mi que el seu riure.